Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa d'una valoració de la proposta de pressupost que, com sabeu, encara tenim una reunió demà i que en principi tindrem el ple per la seva aprovació el dia 22. Bé, jo sé que ho diem cada any, però que el pressupost és segurament el document més important que s'aprova a l'Ajuntament. I això que ho diem cada any i que jo crec que és veritat, això és especialment veritat en aquest any tan difícil on hem patit i estem patint una profunda crisi que afecta a la salut, a la vida, a l'economia i a totes les dimensions. Aquesta és, com sabeu, una crisi que alguns han dit que era integral perquè ens afectava i global. Vull dir que ens afecta en molts àmbits, però també afecta pràcticament a tot el món. Jo crec que aquesta dimensió ha disparat les alarmes de pràcticament totes les administracions que han pres mesures extraordinàries per combatre les seves conseqüències i especialment en aquella població més vulnerable. I ara, de cara a aquest 21, també totes les administracions ho han situat com l'any de la reconstrucció, en una també gran mobilització de recursos, en una flexibilització també de les normes, perquè aquesta flexibilització, aquesta reconstrucció, arribi al conjunt de la ciutadania i tingui també una mirada transformadora d'aquells problemes que hi havia abans de la crisi i que, com sabeu, la Unió Europea ha posat també en línia en el que és l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. Els ajuntaments tenen un paper clau en tota aquesta reconstrucció, perquè si bé tenen limitades les seves competències i el seu àmbit territorial, tenen també un paper fonamental perquè és l'administració més propera a la ciutadania i tenen un coneixement més profund de quina és la realitat que cap altra administració. Lamentablement no tots l'exerceixen i aquí al nostre municipi hem vist un pla de xoc que era una justa posició de mesures sense un informe estructurat, sense un informe de quina era la realitat de la ciutat que permetés una presa de decisions acurada i molt més completa i en una visió global. I tampoc ho vam veure en el ple de les ordenances, on les poques novetats, més enllà de la congelació que compartien, van ser les que venien de l'oposició i que finalment, després de rebutjar les esmenes, les van fer seves i les van incorporar en el mateix ple i de forma verbal, en un exercici, jo crec, de manca de planificació i també d'improvisació. I arribem a aquest moment clau per aquest any, que és l'aprovació de pressupost. Un pressupost important, com deia abans, per la reconstrucció. I la primera cosa que ens arriba és una crítica de tots els grups de l'oposició, també nostres, de les promeses de debat incomplertes i també en crítiques dels òrgans de participació ciutadana, que han trobat un document tancat i sense capacitat d'influir i sense capacitat de debat. Això que es va prometre l'any passat, quan no es va passar ni pels consells de districte i era una promesa, no s'ha fet realitat, com tantes que es fan per aquest equip de govern. La participació no és el seu fort. I hem de recordar, des del nostre punt de vista, que aquesta crisi, ho hem dit ja, ho vam avisar també al tinent d'alcalde en la comissió informativa, que aquesta crisi s'ha afectat molt més a la ciutat que a l'Ajuntament. Ha afectat a tothom, però ha afectat més a la ciutadania en general que a l'administració en particular. I que ens presenten davant d'aquesta situació, ens presenten un document que s'assembla molt al d'aquest any. És molt continuista, s'incrementen algunes partides de personal, que ja és habitual, sobretot en aquest govern, i en algunes incoherències també, que després el meu company posarà i us explicarà, també en algun encert, però que per nosaltres no mira la ciutat,
mira exclusivament a l'Ajuntament. Políticament es pot dir que és més auster, en ordinari, i que incrementa les inversions. Segurament això seria una bona defensa en un any normal, però que nosaltres creiem que no serveix en un any tan crític com aquest, especialment quan el propi govern afirma que no és un problema de recursos, que recursos hi ha en abundància. Nosaltres, els socialistes, creiem que aquest pressupost no ha de ser només un instrument de la sostenibilitat de l'Ajuntament i dels seus serveis. Ha de ser també la palanca per la reconstrucció de la ciutat, especialment quan té recursos. Sabem que alguns fons extraordinaris ja han arribat, altres estan pendents de concreció, que provenen d'altres administracions. Sabem també que hi ha hagut una flexibilització de totes les normes que hi havia i que els ajuntaments afortunadament poden disposar de tots els seus ingressos, una cosa que fa molts anys que no passava, i també que el nostre ajuntament té capacitat de crèdit perquè és un ajuntament sanejat i després de diferents anys d'austeritat i restricció, perquè li imposaven les normes, però també perquè la situació econòmica ho requeria, doncs l'Ajuntament es troba amb molta capacitat de crèdit. Per tant, nosaltres creiem que l'Ajuntament hauria de fer un pressupost mirant també a la ciutat com una palanca de reconstrucció. Per tant, jo situaré algunes propostes que nosaltres farem i que creiem que són molt importants per a la ciutat i li donen aquest pressupost, aquesta dimensió també de mirar la ciutat i de reconstruir, que com sabeu ha patit molt aquesta crisi. La primera té a veure amb l'emergència habitacional, un problema que sabem que pateix la nostra ciutat, sabem que tenim un parc d'habitatge que en el seu moment es va fer càrrec a l'Ajuntament, però també sabem que és molt insuficient i sabem que tenim aquest compromís també d'equilibrar-nos en la Unió Europea i incrementar-lo. Per això el que proposem és una partida addicional d'1.250.000 euros destinada a la compra d'habitatge per tanteig i retracte, arribant a una xifra global de 2,5 milions en el conjunt del pressupost, perquè ells ja incorporen una part. Cal dir que totes aquestes propostes que diré, nosaltres el seu finançament el situem d'una manera condicionada a lo que és els romanents de la liquidació del 2020, que coneixerem al febrer-març i que creiem que tindran encara unes partides molt importants, encara s'ha de concretar, i les condicionem també a l'arribada d'aquests fons que han de venir d'altres administracions. I m'estic referint bàsicament a la Generalitat i m'estic referint també al fons pels ajuntaments, que l'Estat també té un compromís i que situava en uns 3.000 milions pel conjunt dels municipis de tot el territori d'Espanya. Per tant, estan condicionades aquesta primera i les altres tres que hem proposat. Una segona, creiem també que el Covid ha generat un impacte fortíssim en el teixit econòmic i social i sobretot en l'ocupació de la ciutat. Avui, una xifra que no es diu, tenim 2.500 aturats més que teníem a començament de març en la ciutat. Tenim també una quantitat que no coneixem de gent en ERTO, que segurament al gener es pot veure també a l'atur. És per això que creiem que cal fer una aposta decidida per donar noves oportunitats laborals a aquells milers de terrassencs, que a darrere dels quals hi ha famílies també, perquè es trobin en una situació millor i puguin aconseguir també un lloc laboral. Per això destinaríem 2 milions que anirien conjuntament al que puguin aportar altres administracions a fer plans de formació i ocupació que preparin també, que donin una mica de respir i que donin també possibilitats de formació per a aquestes persones puguin aconseguir un lloc de treball en el futur.
una proposta 3, que té a veure amb una qüestió que sí que és cert que és l'única que hem vist que ha anunciat l'equip de govern, però que en cap moment ens ha explicat, que és el pla digital de la ciutat. Aquest pla nosaltres entenem, i segurament ho entenem, però no ens ho han explicat, que ha de tenir una part de formació, que ha de ser molt transversal. És cert que hem vist la bretxa digital d'una manera i la continuem veient, perquè malauradament no han arribat els recursos en el que és l'ensenyament reglat, però és veritat que aquesta bretxa digital està molt present en totes les generacions. Per tant, pensem en una formació transversal que arribi en diferents horaris, en diferents continguts, al conjunt de la ciutadania, perquè creiem que el futur anirà més per aquí, a més per aquí. Per tant, les persones, igual que l'any 60 tenir el carnet de conduir era un element que possibilitava aconseguir un lloc de treball, creiem que avui tenir unes habilitats tecnològiques és imprescindible pel mercat laboral. Per tant, la gent ha de tenir unes competències en aquest sentit i proposem que aquest pla de formació, que ja dic que aquest sí que ho han nomenat, però no ens han explicat, creiem que s'hauria de dotar amb $500.000 d'euros i que hauria adreçat a la formació, però hauria d'anar també adreçat a facilitar ajuts per connectivitats, aquelles famílies que siguin molt vulnerables i no puguin accedir-hi, i aquelles també per la compra d'algun dispositiu mínim familiar perquè la família es pugui formar i pugui practicar, que estem parlant també d'això. Creiem que això és una proposta que, a més d'abordar el problema actual de l'atur i això, prepara també la població i creiem que és imprescindible. Terrassa jo crec que ho pot fer, altres ajuntaments ho estan fent, a Terrassa s'ha fet a un ritme, per això s'ha accelerat i per tant creiem que s'ha d'intensificar. I per últim, una proposta quarta que mira també el teixit comercial de la ciutat, un dels que ha patit més aquesta crisi i els molts problemes que la crisi segurament ha aguditzat però que ja en venien també de llum. Creiem que cal facilitar eines de formació al teixit comercial i cal també impulsar, com altres ajuntaments ho estan fent, i estaria bé que fos no només de la ciutat, sinó a nivell comarcal, una plataforma que equipari la capacitat de servei que estan donant aquestes plataformes i que tan mal estan fent al comerç. Una plataforma que pot ser de ciutat, que pot ser territorial, on realment el servei que presta aquest petit comerç pugui arribar també a les cases, a la ciutadania, es pugui comprar, que es munti també un servei a domicili i per aquesta partida, perquè això segurament porta un temps, nosaltres proposem uns 450.000 euros que, com he dit, totes aquestes partides han de sortir i estan condicionades d'aquests majors ingressos provinents de la liquidació del 2020 i també d'aquests fons que acabaran venint també de l'Estat. No alterem tampoc aquestes prioritats que ha posat l'equip de govern, però sí que demanarem un compromís polític de que si tot això es concreta, si aquests recursos que poden ser molt superiors a aquestes partides que nosaltres proposem arriben definitivament, es puguin complir. Creiem que això possibilitaria una ciutat més preparada precisament per aquesta nova etapa que les vacunes i tot això ens anuncien i que ha de ser de la reconstrucció i la millora del teixit econòmic, productiu i social que tenien abans. I passo la paraula ara al Javi García. Bé, bona tarda. Un cop hem presentat quines són les propostes que des del grup socialista farem en aquest projecte de pressupostos, ara el que a continuació farem serà analitzar algunes de les partides que hem pogut observar a partir de la documentació que no acabem de veure massa clars. Abans de tot, fer una prèvia, que ja ho ha explicat el president del grup, i és que ens trobem davant d'un pressupost que cap regidor, que cap tinent d'alcalde ha estat capaç d'explicar
davant de qualsevol comissió informativa. Per tant, ens trobem davant de l'anàlisi d'un pressupost que només hem pogut analitzar i fer el seu estudi a partir dels documents tècnics que hem rebut, mai a través de cap explicació política que fins a dia d'avui encara no hem rebut. Penso que és una prèvia important que cal tenir en compte. En quant a l'anàlisi ja més concret del pressupost, farem primer un esment al tema participatiu, no al que hem parlat fins ara, sinó al tema de pressupostos participatius. És que ens trobem davant d'una proposta de pressupostos que no contempla cap partida per pressupostos participatius. Aquí, novament, ens trobem davant d'un retrocés en participació ciutadana del govern municipal de Tot per Terrassa i Esquerra Republicana. Cal recordar que amb el PSC en el govern municipal es van destinar milions d'euros per a processos participatius gestionats pels consells municipals de districte i en els quals s'hi va participar la ciutadania. El govern actual aprovarà ara el segon pressupost en el qual no hi constarà cap partida ni un euro en pressupostos participatius. Ens trobem davant d'un retrocés en participació de les entitats i de la ciutadania que no compartim. En quant a algunes despeses que no acabem de veure clar, i és tot el relatiu a l'estructura municipal, l'estructura de l'Ajuntament, una estructura que des que governa Tot per Terrassa i Esquerra Republicana no ha deixat de pujar. Pel que fa al capítol 1, que són els sous dels càrrecs electes, fent la comparació amb el pressupost del 2019, que va ser el darrer pressupost aprovat pel PSC, la despesa ha pujat en més d'un 48%. El pressupost total de l'àrea d'alcaldia i coordinació general ha pujat més d'un 23% respecte al darrer pressupost del PSC. I respecte a l'any anterior, l'any passat, la partida del gabinet d'alcaldia augmenta més d'un 15%. Considerem que es tracten d'unes pujades del tot injustificades també en un moment de crisi com l'actual. I ara passarem a analitzar algunes de les retallades que el govern municipal planteja en aquest pressupost. Retallada enorme en obres i manteniment de l'espai públic. Els barris de Terrassa presenten greus deficiències pel que fa al manteniment de l'espai públic i en aquest context no compartim i no entenem la retallada del 37% en el pressupost de manteniment d'infraestructures urbanes respecte a l'any anterior. El pressupost de pavimentació per aquest any, pel 2021, disminueix en més d'1 milió d'euros respecte al 2020, passant de gairebé 3 milions d'euros a 1.830.000 euros. La partida global de manteniment de l'espai públic i obres disminueix més d'un 12% respecte del darrer pressupost aprovat pel PSC l'any 2019. També veiem una incomprensible baixada de la partida de serveis socials, és que ens trobem en una de les pitjors crisis socials i econòmiques que hem viscut mai. Tot indica que el 2021 la demanda de recursos en aquest àmbit s'incrementarà i creixerà significativament. Per això no acabem d'entendre que retallin la despesa en serveis socials un 3,92% respecte al 2020, el que es tradueix en 443.000 euros menys. Pel que fa a la promoció comercial, també disminució de recursos en el pitjor moment. La crisi de la Covid ha afectat greument a moltes empreses, a molts autònoms i a molts comerciants. El govern municipal s'ha omplert la boca de defensa dels interessos dels comerciants i de reclamar demandes a altres administracions. Però a l'hora de la veritat, els pressupostos del 2021 plantegen una retallada a la partida de promoció comercial del 0,96% respecte a l'any passat, el que suposa més d'un 9% respecte al 2019. Per tant, i això també ho volem denunciar de forma molt clara, és que volem denunciar el populisme d'un alcalde que mentre cada tarda es passeja pels comerços de la ciutat fent campanya electoral i fent populisme, fent-se fotos, a l'hora de la veritat, quan s'han d'aplicar polítiques concretes per ajudar els comerços de la ciutat, retalla la partida de promoció comercial per a l'any 2021. En medi ambient ens trobem en una situació similar. És que no compartim la disminució de la partida de medi ambient en més d'un 2% respecte a l'any anterior. El govern municipal presumeix de revolució verda, però el que és cert és que el pressupost de l'anella verda i biodiversitat es retalla en gairebé un 12% respecte al darrer pressupost aprovat pel PSC a l'any 2019. Joventut és una altra de les partides que es retalla dràsticament més d'un 16% respecte a l'any anterior.
Concretament, també sorprèn la retallada en més d'un 27% del pressupost en participació juvenil. Lamentem veure com el govern de Ballar oblida en aquest cas completament a la joventut de Terrassa en les seves prioritats polítiques. I si passem a universitat, la retallada encara és més elevada. No compartim, des del PSC no compartim en cap cas la retallada del 17% respecte a l'any passat en el pressupost d'universitat i coneixement. La despesa en universitat i recerca es retalla en més d'un 38% respecte al darrer pressupost aprovat pel PSC a l'any 2019, el que el considerem del tot inadmissible. Cultura és una altra de les partides que es veuen afectades per les retallades del govern municipal. Ballar retalla més d'un 14% el pressupost per cultura. Censurem concretament la retallada del capítol 2, que són les compres i serveis, de biblioteques passant del 390.000 euros pressupostats els anys 2019 o 2020 als 150.000 per al 2021. Pel que fa a rieres, el tema de les rieres va ser un tema molt recurrent en campanya electoral. Tot per Terrassa va fer moltes promeses en campanya electoral. Ballar es va comprometre a cobrir la riera del Palau i a naturalitzar la riera de les Arenes. Però la realitat és molt diferent. Un any i mig després no només no han iniciat cap actuació al respecte, sinó que retallen també la despesa en l'àmbit de les rieres. Dels 240.000 euros pressupostats a l'ordinari del 2020 passem als 180.000 del 2021. I en l'àmbit de les subvencions passa el mateix, dels 432.000 euros de l'any passat als 188.000 del 2021. Ens trobem, per tant, de noves promeses que no es compliran. I finalment, pel que fa a la mobilitat, tampoc acabem d'entendre com en el darrer any de l'aplicació del Pla de Mobilitat Urbana baixa el pressupost del capítol 2 un 27%, que dificultarà, sense cap dubte, assolir els objectius més necessaris i importants del pla, com és la implementació de la zona de baixes emissions i de l'àrea verda, més carrils bicis, vialització d'eixos cívics i comercials, etc. Bé, aquestes són algunes de les xifres d'aquest pressupost que el govern municipal no ha explicat en cap roda de premsa, en cap reunió, en cap entitat, però que sí que creiem des del PSC que la ciutadania almenys ha de conèixer i per aquest motiu les expliquem avui aquí.